Crec que tots els elements de la vida, totes les circumstàncies d'una vida condueixen cap a allò que un és, formen part de l'estructura d'allò que hem arribat a ser. En aquest sentit, en el meu cas, tot i que són facetes o factors molt diversos, n'hi ha un que és important, que és que la meva família, els llibres hi tenien una presència, la literatura en general, però els llibres de manera molt especial, una presència força important. Eren llibres que havien acumulat els meus pares, els meus oncles, els meus avis, per tant, el llibre no era un objecte estrany, i en certa manera els meus germans i jo mateix érem animats, érem encoratjats a llegir o a participar en activitats, diguem-ne, d'algun tipus literari. Per mi els llibres, en totes les seves facetes, han estat molt importants, no només com objectes de formació pel seu contingut, per allò que ens ensenyen, sinó també fins i tot com a objectes físics. Soc una persona que he treballat amb els llibres, que n'he fet, que n'he emmagatzemat i que me n'he rodejat, que he treballat en el món editorial, sempre he estat envoltat de llibres i sóc incapaç una mica de dissociar el seu contingut de la seva forma, de la seva aparença física. Aquest és un factor. I hi ha un altre factor que també crec que és important, que és que dins de, diguem-ne, una burgesia mitja catalana, en els anys en què jo em vaig formar i vaig estudiar, als anys 40-50, la cultura tenia un senyal, tenia una empremta que era molt i molt decisòria. Hi havia poques coses a fer i la possibilitat d'accedir en el món de la cultura segurament ens marcava per sempre. Ens marcava perquè la llengua era una llengua que no havíem estudiat o que no havíem conegut, ens marcava perquè teníem accés a un món de referències, de mestres, de professors que tampoc no eren al món públic, i ens marcava potser sobretot perquè era una actitud que era una mica, diguem-ne, contestatària, no era la de la submissió al règim o a la cultura franquista del moment.